pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La Font d'en Carròs continuarà tenint educació secundària. El canvi climàtic afecta la productivitat de les aus. Ja hi ha decisió. L'alumnat de l'ESO de la Font d'en Carròs es queda al poble. Això és almenys el que han decidit els pares i mares en la votació que s'ha dut a terme. Pràcticament totes les famílies 300 de les 309 que acudien a votar apostaven perquè l'ESO continua impartint-se en el Francesc Carròs, encara que no es compleixen ara mateix en les millors condicions. Recordem que va ser la conselleria la que va deixar en mans dels pares la decisió. El següent pas ha sigut comunicar-ho a la direcció general i esperar a que accepten. Tot amb l'esperança de que en un futur puguen gaudir d'un nou centre en la Font d'en Carròs, com ha indicat la presidenta de l'AMPA, Cristina Naranjo. L'alcalde de la Font, Pablo Puig, valorava aquesta decisió, ja que era l'única forma de que en un futur esta població dispose del seu propi institut. El director general de centres docents en la Comunitat Valenciana, Jorge Cabo, es pronunciava sobre aquest assumpte en Radio Gandia Ser. El responsable autonòmic ha assenyalat el compromís de construir un nou edifici per a l'ESO que estigui annex a l'actual aulari de primària, que donarà cabuda a 8 unitats en total. Que ens han comunicat que el divendres havien decidit que volien quedar-se al centre. Nosaltres el que hem activat és la possibilitat de que siguin ahí adoptant una sèrie de mesures, i el que nosaltres anem a fer és canviar el perfil que havia d'aquest edifici, passar-les a 8 unitats. Aquestes 4 unitats iran en un edifici que estarà al costat del mateix centre de primària. Mentre aquest futur edifici es planteja, no existeix un altre remei que convivisguen en el mateix espai els alumnes de primària i secundària, com ha indicat el director general de centres docents en la Comunitat Valenciana. Sí, ho estan mirant bé. És el tio de la porra pel passeig marítim de Gandia. Va ser dissabte i així s'estrenava, malgrat la pluja, la nova associació El Tio de la Porra, que té l'objectiu de promocionar aquest emblemàtic personatge de Gandia. 28 persones van formar part d'esta primera banda de l'associació que va desfilar des de l'església de Sant Nicolau al carrer Illes Canàries. Una iniciativa que va sorprendre a turistes i veïns, creant molta expectació. El dia 20 tornaran a eixir pel passeig marítim de Gandia, en esta ocasió des dels apartaments Mi Descanso fins a l'hotel Baiden. Personal investigador del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València ha participat en un estudi que ha avaluat els efectes del canvi climàtic en la productivitat de dues espècies d'aus, el carricerín real, conegut popularment com boscarla mostachuda, i el carricero comú, també anomenat boscarla de canyar. Aquestes dues aus, estudiades durant 25 anys, amb un seguiment gràcies al seu anellament, estan vinculades a les marjals del litoral mediterrani. Un estudi que conclou que una precipitació torrencial perjudica la reproducció en el cas de la primera, a qui tampoc beneficien unes temperatures altes. El contrari passa amb el carricero comú, a qui li afavorixen aquestes altes temperatures. Comprovat l'efecte diferenciador sobre aquestes dues espècies, l'estudi conclou que, donada la situació actual d'emergència climàtica, és probable que les poblacions de carricerín real disminuïsquen, mentre que les poblacions de carricero comú podria augmentar. Caldria seguir investigant per a concretar l'impacte específic del canvi climàtic sobre les tendències i dinàmiques poblacionals d'aquestes dues aus. Rotoballa té el finançament per a iniciar les obres de rehabilitació integral del cinema Cervantes. El pressupost d'execució és de quasi 1 milió d'euros, a més dels honoraris de redacció i direcció d'obra. Durant l'últim ple de l'Ajuntament es va aprovar el finançament per a iniciar la restauració, amb un préstec a llarg termini adjudicat a Caixa Popular, que ascendeix a més de 1 milió d'euros, planificat en 15 anys. L'acord va ser aprovat amb els vots a favor de Compromís per Rotoballa i en contra del Partit Popular i Ara Rotoballa.
Per a dur a terme el projecte Roto va rebutar més dues subvencions de la Generalitat Valenciana, del Pla Conviure, per import de quasi 1.000 milions d'euros i de l'IBACE per un poc més de 113.000 euros. Com que les subvencions concedides no cobreixen el cost de la totalitat de l'obra, el consistori ha hagut d'obtindre recursos financers per atendre'l. La intenció és que l'edifici mantinga l'aspecte original, però amb les comoditats del segle XXI. Frutas Amador patrocina els esports. Quique Llopis va aconseguir este diumenge la quarta posició a la prova de París de la Diamond League, que és l'equivalent a la Champions League en l'atletisme. A menys de 20 dies per a la celebració dels Jocs Olímpics, l'atleta de Berreguard va confirmar el seu gran moment de forma amb un temps de 13 segons i 21 centèsimes, una de les millors marques de la seva vida. A la prova de París van participar alguns dels millors especialistes del món en la distància de 110 metres tanques i de nou Llopis va rendir a un extraordinari nivell, per la qual cosa cal continuar sent optimistes amb les possibilitats de l'atleta de Berreguard per a aconseguir el seu objectiu de ser finalista olímpic. Quique Llopis ja ha aconseguit enguany ser subcampió d'Europa i fa una setmana va aconseguir a la Nucía igualar la millor marca de la història de l'atletisme espanyol en esta prova de 110 metres tanques amb un temps de 13 segons i 9 centèsimes. Frutas Amador ha patrocinat els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Ahora no te flipes que continúes siguiendo mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.